Que bé, heu sigut puntuals, però puntuals, eh? Heu dit a les 6:30 i a les 6:30 en punt, aquí. I jo estava posant les sabates perquè l'últim que m'ha posat, perquè no puc anar en tacó per dins de casa. I bé, molt bé, estupendo. Passeu, passeu endavant. Vaig ser per primera vegada a Fallera l'any 1953, perquè mon pare havia sigut el primer president i perquè mos agradava molt. Recordo el vers, era en castellà. No me deja la emoción decir todo cuanto siento. Lo que quiere el pensamiento me lo impide el corazón. Agradezco la elección de infantil reina Fallera. Por eso soy la primera sin expresar mi sentir. No quiero sobresalir, quiero solo ser sincera. Viva Denia Valenciana, viva la falla infantil, que sobresale entre mil en el templo de Diana. Esta tierra valenciana, pródiga por sus grandezas, de insuperables riquezas, es, señores, lo mejor que existió en la naturaleza. Viva Denia i viva les falles. Després ja, l'any 1967-1968, vaig ser fallera major de les grans ja. El president era Vicente Martínez. Això ja era l'any 68, no feien sopars, no pagaven quota, jo no sé com s'ho arreglaven. El que sí que recorde algun diumenge eixíem en un cabasset de matí i anàvem per totes les cases a replegar diners. Després va ser, l'any següent, va ser el primer any de la Junta Local Fallera. I vaig, al ser fallera major d'este districte, doncs vaig ser de la Junta. I va vindre, l'alcalde era Pasqual Martí, i va vindre de Madrid la filla d'un, no sé si era un ministre o no, això no recorde. I ell va ser la fallera major de Denia. I nosaltres doncs érem la cort d'honor. La falla jo la porto dins del cor, jo sempre, la veritat. Pot ser que molts anys no veig les altres falles, perquè ja, jo abans era molt, m'alçava bon matí i me n'anava a córrer totes les falles, m'agradava llegir totes les crítiques, m'agradava, ara ja no tant, però la falla de la mar no me la perd mai, això sí que no. Va saber molt greu, molt, que la llevaren d'ahir, la veritat, però clar, va pegar un extrem ja, que el monument era tan gran, que recordo jo el dia del vent com m'ho vaig passar. I no agraeix res que se la vagin a emportar, però clar, aquí no podia estar ja. I el que sí que trobo a faltar, el digui la veritat, trobo que els dies, els 3 dies de falla, quan la falla la teniu plantada, doncs no participeu de la vostra alegria molt al barri. No participeu. Us encaueu, no sé si totes les comissions o no sé, us encau dins de la carpa o dins del restaurant o dins de... que em pareix molt bé, però el barri necessita... Hi ha anys que no veig passar ni una fallera, ni una, ni la banda de música. Jo soc de les que sent la música i el primer que faig posar-me a la finestra aquí, o a la reixa o algo, el primer que faig, o eixir-me'n ahir, perquè allà, jo vivia, quan em vaig casar, vivia al passeig del Soledad. I allò era la falla Diana, clar, no era el mateix, però igual, passaven molts. I me n'anava corrent, només sentia, estava a la cuina i a l'altra punta, sentia-lo, i me n'anava corrent a sentir la música. I això sí que és una passada.
L'origen de la falla de Baix de Mar, permetiu-me que vos diga que va tindre com un pròleg. Als anys 30, començant del 27 als 30 i tot això, de quan en quan, en Dénia, es feien falles. I en l'any 46 es va plantar una falleta a l'Ajuntament. I en els sectors es plantaven falles, cremaven mobles i tot això. I aquí a Baix de Mar havia un arriero, el senyor Don Miguel Ferrer, que aquesta data la va aprofitar per a traure les fustes de les cases de peix, les sàrcies i tot això, i la van cremar al mig de l'Esplanà. Però després es va establir aquí a Dénia la falla de la penya del Tio Pep. Entonces, aquestes persones, a part de que van tindre un pròleg també molt bonic en una falla de València, es va despertar definitivament l'esperit faller de Dénia. I van voler fer una falla, la famosa penya del Tio Pep, que malgrat es diga que és l'origen d'una falla, no és aquest origen, és l'origen de les falles de Dénia. Entonces, aquestes persones, en aquesta perspectiva de futur, pues van voler involucrar a 5 barris de Dénia. L'Oeste, les Roques, al centre, que no es dia el centre, que es dia el mercat adjacents, i el Saladar i el districte marítim. Van quedar una sèrie de persones, això Sant Josep va ser dimecres, i el dia 20 de març, que era dijous, van quedar aquestes persones a les 8 de l'Esprat al Cafè Bar Neutro. Allí es va decidir, es va analitzar pros i contres, i ahir va néixer les 4 falles, perquè el Saladar havia 2 tendències. Uns que volien fer-la, però com allò era simplement fabriquetes i veïnant, hi havia poc, van decidir no fer-la, però les altres 4 falles, que van néixer oficialment. A més, va néixer també el mateix any, i el mateix dia la Junta Central Fallera, que aleshores es dia la Junta Central Fallera. Tot bé, se'n van vindre les persones i tot això, i es van convocar pel diumenge següent al típic baret de Baix de Mar de carrer del Pont. Van anar, es van reunir tota la joventut, tots els quidrats i tot, però quan venia el senyor don Antonio Lorente, comandant de Marina de Dénia, venint, l'home va mirar el baret i tanta gent i tot això. Diu, això què serà? Una sublevació? Perquè aquella època, encara que l'home coneixia tots, però de lluny, se'n van vindre, es va veure, y li van dir, ¿qué hacen ustedes? Pues estamos haciendo una comisión de falla, pero no encontramos al dirigente. ¿Cómo que el distrito marítimo se va a quedar sin falla? Tú, Paco, que era el señor Francisco Ormelcheli, presidente. Tú, Pepe, que era don José Rosselló Blanquer, vicepresidente. Y tú, Domingo Sala, secretario. I ahir va néixer la falla de Baix de Mar. Jo vaig entrar l'any 1981, quan era president Bartolomé Albi. Felipe va venir a buscar-me, perquè jo vivia aquí a la placeta Sant Antoni i estava molt vinculat. Aquí m'agradava molt vindre a plantar i veure la falla i tot, i Felipe no parava. Tens que entrar a la comissió. I al final vaig entrar i diu, mira, t'ha posat un càrrec bo, que si estaràs distragut. Bé, i a la primera reunió que la van fer aquí dalt dels magazins, que era la fàbrica de Montllor. Sí, la fàbrica de Montllor. I diu, ara senta't a la taula que tu eres el secretari. I no tinc ni punyetera idea del que tinc que fer. I es comença la reunió, que estaven 80 persones. Era un galliner barallant-se, discutint de tot l'any passat, el que tenia que vindre. Com sempre. Sempre. Està Felipe i jo aquí, i al costat el president. I diu, tu tens que posar ordre moderat, i no tens que posar aquí. I al final
hi havia un tarugó de madera allí, vaig agarrar el tarugó i vaig pegar tots tamborinats i damunt la taula. Va dir, m'ha dit que tinc que posar ordre, el fort de controlar-vos i a veure com es comencem a reunir. I d'ahir ja vas començar a estar bé i ja ha continuat a estar a la falla. No, que encara et falta contar una altra cosa. I què va passar quan es va acabar la reunió? Ah, sí, que va acabar la reunió i Felipe diu recorda't de fer l'acte. Dic, acte? Quin acte tinc que fer aquí? Tot xillit. Tot xillit, si este xillava, l'altre xillava. Dic, bueno, jo m'inventaré algo que s'ajuste a la reunió esta i a veure què... I la van aprovar, en l'altra reunió la van aprovar. Sí, antes s'aprovava tot. I per majories. Em van engatussar, com sempre, no? Perquè és que el president no té que fer res, això no el preocupes. Tu no el preocupes de res, que això ho fem els demés tot. Vaig a contar-vos una anècdota que és la que més recorde d'això de les ajudes. Això no sé, vosaltres sou jóvens, però antes la comandància marina, al carrer Pont, mos donava unes banderes de tela en uns caps així de gordos i els tenien que penjar de part a part del carrer Pont. I van quedar tal dia a les 4 a l'esprat. I allí els mariners i això deixen uns sacs amb les banderes. Jo plegué allí, allí no venia ningú. Jo dic, això com hem de posar les banderes? Com hem de posar les banderes? De ninguna forma. I al final li dic al comandant, ho envia vostè als mariners i posen les banderes, ho dic per lo de no et preocupes que d'això t'ajudem nosaltres, que això és el dicho sempre, no? Tu no et preocupes de res, que nosaltres això estem al teu costat. Jo recordo que estava allí en la llibreria una vesprà i vaig tindre una visita del president, que era el Belote, i Joan Felip Sala i avui, no podia ser d'altra manera. I jo estava com a casa, en la zona de l'oeste, però jo no havia estat mai vinculat a la falla de l'oeste, ni pensava estar mai tampoc en allà. Però la veritat és que em van engatussar, com a tots mos engatussen la primera volta, i ahir vaig entrar. La veritat és que molt a gust. I en si vaig veure com funcionava la falla per dins, i els lios que hi havia, com totes les falles, però que això li donava, jo penso que molta sal. I em van posar delegat de cultura, perquè clar, no podia ser d'altra manera. Tenies tant de llibre allí. Tant de llibre, que la cultura era normal. I a aquest any van començar, això en un altre moment podem parlar-ho, la celebració del 9 d'octubre, tots els actes i tot el que va ser una entrada que ja no m'he deixit ja, perquè ara ja hasta que la muerte o el divorcio nos separe. L'any de Jaume Cartes van començar a reunir-se de broma i ahir van començar a apuntar-se gent per a passar el rato durant la plantar i després de la plantar. I va ser així total, perquè després feien passar carrers des d'altres falles i d'altres falles si venien darrere la murga, pues la mar, i la mar sempre estava així. Jo estava en la murga. Sempre nos feia campaneja, jo soy truán, jo soy senyor, i tot petit, perquè palpitel li dava bé. Però la murga eren menys 25 o 30 persones. 30 segur. Competència sempre directa segut al centre. Després ja ha vingut competència a l'oest i tal, però les luches entre Manolo Marco i el Cabo eren, bueno... Claro. Era el Real Madrid i el Barça. Era el Real Madrid i el Barça. Exactament igual. Quan jo vaig ser president, em vaig liar la manta al coll i entonces la més famosa era Karina, cuando el baúl de los recuerdos i tal. Jo dic, pues jo tinc que portar a Karina. Em vaig a Madrid, pregunte, i el mànager i tal. Plegui allí, estem parlant l'any 70. I li dic qual era el grau de portar-la, no? Que tenia i tal. Lo mínim que podem anar nosaltres són 700.000 pessetes. 700.000 pessetes. 700.000 pessetes. Pareix que vaig a Dublín, però nosaltres no. Bueno, van polir un poquet, però no molt. I entonces jo dic, bueno, aquí l'única forma és fer dos funcions. I vaig fer una funció a les 7 i una a les 10:30.
i la de les 7 a tope i les 10:30 a tope, que no es podia entrar. I vam guanyar molts diners a part de les 700.000 pessetes, perquè Carina era el nou amant. Claro, una pregunta. Yo dije antes que Sara Montiel y el Titi, todos estos también. Lilian de Cel. Aquí va vindre Sara Montiel, clar, que dos vegades la presentació, una normal i una per l'estiu. Que diu que va ploure i ho van suspendre i ja l'endemà volia que li tornaven els diners, volia cobrar, diu tot. ¿Pero que tenía? ¿Goteres el Teatro Circo o qué? No, la volien fer a la plaça del Convent. Ah, caramba. El Titi també, el Titi ha vingut moltíssimes voltes, sempre a tope. El Titi? Sí, no me llames Titi. No me llames Titi, Sí, a tope. Ahir guanyaves diners. Sí. Sara Montiel i el Titi, això era segur. I després, Pepe el Moco, que és Pepe Sivera, Sí. que va ser, després de Paco Armell, president, ell repartia, era panader, i anava en una moto i repartia el pa. I feia, jo no vull dir-ho, perquè és que no vull dir-ho, que a la presentació de la Mar ve Carmen Morell i Pepe Blanco, perquè si jo ho dic no anirà ningú al centre, se guardaran. Jo no ho vull dir, però bueno, plegava un altre puesto de deixar el pa. Jo no vull dir que a la presentació de Vall la Mar Pepe el Moco també coses. Va haver unes temporades que feien batalla de flors. Això va vindre la guerra i es va perdre. Després va eclosionar la festa de les Falles i va ser una revolució total en Dénia. Primer que tot va introduir les dones. Ja li donava una cosa. Va introduir la joventut. Va introduir socialització. Va introduir cultura. Va introduir art. I les Falles són una festa de festes. I entonces va anar i l'Ajuntament va caure en un error. De compte de quidar la Junta Central Fallera, va quidar els presidents. A l'home va anar a dir, mira, podríeu fer un acte a càrrec de l'Ajuntament per a que la gent vega que les festes de Dénia són algo més. I així es va quedar. Es va enterar la resta de l'Ajuntament i es va enterar la Junta, ho va enxocar. Però de totes les maneres es va fer avant. I això va néixer la batalla de flors de Dénia. A part que portaven una carrossa per a les reines de les festes. Però això, qui va eixir perjudicat, van ser les Falles, perquè la Junta Central Fallera, des d'aquest precís moment, li va adreçar una carta a l'alcalde dient que no volia saber. I això és el que volia el seu vista. I de ser la primera, vam passar a un suplement de les festes. Ahir, molt bé, una gran festa, va despoblar la comarca, tot, i es van fer carrosses. Però van vindre 3 campaments de francistes, 2 d'Alacant i 1 de Gandia. I uno va anar a parar al mercat actual, per la porta de Magallanes, d'enfront, i va anar a parar allà. I quan la Vall la Mar era la penúltima, els falangistes es va pegar, pujar dalt de la carrossa per a voler propassar-se'n en les xiques. Va haver un senyor que va anar i va dir, escolten, facin el favor que això és una festa. I un d'ells li va pegar una punyada, li va dir, hijos de puta rojos. Quan la majoria dels falleros de Vall de Mar, quasi tots, eren de dreta. Allí es van enganxar, va haver orelles tallades, els sabres que portaven els pirates, va haver uns inflats i va haver de tot. Però, en seguida, es van agarrar a tots, es van tancar, anaven a donar el primer premi de la carrossa de Vall de Mar, la van desqualificar i entonces es va revolucionar tot. I a les 3 del matí van tindre els falleros tancats. L'alcalde, el retor de la iglesia, el comandant de la Guàrdia Civil, tots van eixir a favor dels falleros. Però l'anècdota va ser que encara no feia una hora que havia passat això, hi ha un dia Ràdio Moscou, Ràdio Londres, Ràdio París, Ràdio Andorra, Ràdio La Pirenaica, Ràdio Roma, tota Europa. Però no van dir en part
el que havia ocorregut, clar. Cada un tocava les castanyoles com li convenia. I van anar i van dir que Dénia havia sigut el poble, el primer poble d'Espanya que mos havien rebel·lat contra Franco. Es van recomanar que no plantaren falla, els diners essos es van gastar en una dansà pel dia de la Mare de Déu, i aquest any, que va ser el 1950, no es va plantar falla. El meu primer any de fallera per a mi és inolvidable i va ser l'any 1988-1989 amb Gregori i Núria. Per a mi és un moment inolvidable que crec que he contat en altres ocasions perquè jo tota la vida havia volgut ser fallera, els meus pares no ho veien viable per circumstàncies i va ser una sorpresa per a mi perquè mon pare, nosaltres sempre ens arrimàvem a la falla a veure qui havia eixit, sempre hem estat involucrats als estadis de la falla i mon pare en aquest moment va cridar a Gregori i li va dir la tens una fallera i per a mi és un moment de la meva vida inolvidable. Jo el primer any que va ser el 79-80 i també, no sé, perquè la meva germana va obrir un poquet el camí i jo he continuat i ella va quedar perquè a mi sempre m'ha agradat, però clar, perquè he trobat els pares, però no deixant, no? I quan jo li vaig dir a ma mare va dir, bueno, vale, això ja va ser per a sempre. Jo vaig començar infantil perquè els meus pares havien sigut falleros i pareixia que era una manera de reenganxar-se de volta a la falla apuntant-te d'infantil i entonces vaig entrar al 80-81. Vaig començar en esta falla perquè jo vaig ser del centre de Menuda i del Porreres. Què passava amb això? Perquè clar, ma mare, com mon tio Bernardo estava vinculat i va ser president en el centre, pues nos van apuntar ahí. Després les meves amigues estaven al Corrote i me van a la Corrote. Després, ma mare, com estava molt vinculat amb Felipe, pues clar, ja hi vas començar, les persones que van ser falleres i tal, i jo sempre anava darrere perquè m'agradava tot el món de la falla, sempre m'agradava. Però el que és de fallera, o sigui, ja siguem major, crec que va ser en l'any de Vicent, crec que va ser en el 89, pot ser? 89-90. I al teu any vaig estar a la carrossa, però després el que són les falles no estava perquè estava als Estats Units. I em va donar una pena que estiguent als Estats Units em va estar a portar totes les fotos de falles, de jo vestida i mirant-teu. I em vaig tirar els 3 dies de falles als Estats Units mirant les falles i pensant el que estàveu fent, perquè clar, entonces no havia ordenador com a tal, ni esos telèfons que podies veure i tal. I jo m'imaginava estiguent allí, saps, i vaig estar aquests 3 dies allí a la casa, pues sí, em vaig emocionar, vaig estar plorant. Sí. Jo trobo que vaig començar de l'any de Josefina, que vaig ser jo Reina del Foc, i molt bonic. I després, la fallera major, jo tenia molta vinculació i tinc el Felipe, jo ja tenia Marieta, ja era casada, i entonces em va dir, Marisa, va, jo soc president que tu fallera major perquè treballàvem junts i això. I bueno, i ahí va ser molt bonic, molta faena perquè tenia la ximena xicoteta, tirava molt de ma mare, que veníem a casa, però molt bonic. I me'n recorde meravellós. Vos en recordeu quan mos quedaven les nits de falles? Al casal i al baret. I al baret, i tiraven que fèiem les hores ahir. Me'n recorde Anabel dormint. Xina a les taules així estàvem esperant vestides per a començar de nou, no sé, que era a les 9 que començàvem a passar carrer o jo que sé què era, però estàvem ahir fent les hores al bar per no anar a casa. Però perquè mos fèiem... Però perquè no mos ho llevàvem per la nit. Realment el que fèiem era estar aguantant fins que la tia Pepi a les 6 ens obria, pujaven totes i becaven, i la dormideta de falles era la miqueta de la peluqueria i depèn de quan te'n tocara si et donaves a casa de fer una altra becada. Però eren 3 dies sense parar, i unes nits inolvidables. Ai, i tiraven coets per la nit. Per la nit tiraven coets borratxos per la nit, que fes, mare meua. Jo me'n recorde que entraven 25 persones per les escaletes i que n'hi havia enfront del casal, de repente dir, com s'ha clavat tota aquesta gent ahí? I les coets que tiràvem ahí a la placeta és A mi m'agradava la despertar m'agradava molt anar. El que no es pot oblidar tampoc, estic veient així el llibre de l'any 89,
és l'any de la pluja, madre, que ho van passar dins del casal. I va ser Miguel, no? Miguel Ferrer. Però van ser dies memorables, van dir... Bueno, la veritat és que el primer dia de matí feia un sol que badava les pedres i mos van vestir el primer dia. Vam estar vestides, vam fer passar carrer i de sobte va començar a fer-se negre i allà va estar als 3 dies. Jo trobo que en la presentació d'ETA trobo que també va ploure. Perquè van vindre l'autobús, va ser la de Miguel Marí i Vicent Sepulcre. Es van replegar en autobús, Sí, que va ploure. Però sí que és veritat que l'any que plovia, clar, com no ens van vestir, no tenies que alçar-te a fer els monyos, no tenies que fer res. Estaven fresques com a rames. Més festa. Jo recordo que estaven dinant a la Felicitat el dia de Sant Josep i de repente van dir que es fa ofrena, que para de ploure una miqueta i us fa ofrena. I en un moment allí la tia Penny va fer el monyo a tot. Van anar al casal i mos van fer vestir, sí. Va fer el monyo a clientes. Que no n'hi havia mòbils, va vindre uno de la Junta allí a veure on estaven dinant i va dir hicimos la ofrenda. Tot ho manejaven els homes. Doncs era ahí com una cosa que ja anàvem educades a que ahí no podies participar de res, era inviable. Inclús quan eres fallera major, jo no me'n recorde de poder dir a Felipe, per exemple, a sol o altre, era com... Ell ho feia tot, ell decidia, ell feia tot, o sigui, jo no podia... Jo tenia idees, però no me se comptava. Jo me'n recorde quan vaig ser fallera major que mon pare feia, no? N'hi ha que fer, no n'hi havia ningú que fer la presentació, la va fer el Manuel al final i la va escriure Miguel Ángel i Sebastià, i jo me'n recorde que quan no n'hi havia mà d'obra jo me n'anava a lijar el decorat, que era suro, i jo me'n recorde que quan en Mamor entrava van dir, però tu aquí fer cap, saps? Sí, que no era una sorpresa per a tu, sinó la fallera. Claro, o sigui, era una cosa inviable. No, i no era una faena artística per a la dona, era com una cosa que no, la dona era l'ornament de les coses, però mira, gràcies a Déu això n'ha canviat. El Rosario fa presentacions, vull dir, el que li s'ha demanat en el moment que s'ha demanat, ella sempre és participativa. L'altra cosa és que tinguem els coneixements per a fer madera o fer coses d'aixes, però bueno, jo no la maquinària no la manegem, però que ja se mos conta. Laura Casado i Laura Mayorín, per exemple, dos grans artistes de la indumentària per a fer... I que la fan elles. Sí, i que la fan elles. Sí, guanyera espectacular. Antes cada uno vístete como puedas y... Però és que ara es controla tot, la música, la coreografia, no sé què, la modista s'adapta, vull dir, i igual la presentació quan la fas, tu busques la música, les entrades, fas del procés del principi al final. La dona ja està ja incorporada ahí. Sí, que ja és molt igualitària. De fet, llevat de Miguel, que va fer l'última presentació gran, jo crec que els darrers 5 o 6 anys els he fet dones, la gran i la infantil. Jo penso que totes les coses també animant a que la gent, a que les falleres també continuen siguent i que estiguin ahí. I en altres camps, per exemple, el llibret el fa Vicent Oltra i Lola, vull dir, som home i dona. Vull dir, jo penso que les dones on no estan és perquè no volen estar, no perquè no puguen. Però sí que és veritat que canvia molt. Això ara, antes és que ni sabies que existia que feien llibrets. No, antes no contaven a tu per a res, tu trobaves fer. Antes servien per a recaudar, si vols, perquè fem lo de les quotes de barri que estan comentant abans, que fien, no, teniu que anar les dones perquè les dones porteu banda i els homes no, doncs feu quotes de barri, anem a cobrar allí una volta al mes. Superxulo. Sí, participatiu. Perquè anàvem els diumenges, era participatiu, era per tindre una... Vull dir que tragues l'única feina que m'ho recomanar. M'ho pare feia 30 dècims, hasta que no es vengues no tornes, jo anava a participar. Sí, això també. Hola, què tal? Valeu loteria? O sigui, mos gastàvem per això, les falleres eren això. A Baix de Mar hem tingut molt bons artistes de la terreta. Començant per uno que no era de Dénia, per cert, que era de València, don Vicent Ramírez Gómez, que l'home va vindre a València perquè tenia cert ideal i no quadrava en el gremi, i va vindre i es va instal·lar a Dénia, no sols per la Baix de Mar, sinó també pel centre i per l'oeste i per a les Roques. Després n'hi havia de voluntariosos, com Vicent París, Bartolomé Pérez, Ramis, varios. I després també
ja quan vam recuperar les falles de Dénia, em vam fitxar de fora artistes de secció especial de fallera. Però, per a no oblidar-me de cap, vaig llegir el llistat que se me pot entregar i els esmentaré a tots ells. Primer, Enrique Micó Llobet, de Gandia. Segon, Pasqual Calleja, de Carcaixent. Tercer, Salvador Gómez, de València. Quart, Germans Colomina, de Gandia. Quint, Toni Baez, de la Pobla Llarga. Sest, Juan José Armengol, de Carcaixent. Sèptim, Jordi Frasquet, de Carcaixent. Octau, Sergio Edo, de Borriana. Novè, Pepe Sanchís, de Gandia. Dècim, Llongo. I també Blanco, de la capital de la Costera. A Baix la Mar es comencem a plantar posteriorment a que jo fera la falla de París Pedrera en infantil. Entonces a mi se me coneix com a artista d'infantil. I Joan Felip és el descobridor de Pepe Sánchez. Pues va ser acabat el meu any, el 1993, i el senyor Calleja pues, no vam arribar a un acord per a que ens tornara a plantar la falla. Aleshores, un company que havia entrat de president va anar a dir, Felipe, on podem anar-hi tot això? I que llavors jo m'entere d'algo i me'n vam anar a Gandia. A Gandia me n'anem, busquem un taller i allí mos ix un senyor que és el senyor que planta un guany al centre. Aleshores, com l'home Pere Baena estava ja a tope, ell va anar i mos va dir, hi ha un no molt bo, faria el favor de donar-me el telèfon. Això era divendres, i l'endemà em tocava a mi feina, el registre. Me'n vaig al registre a les 8 del matí i què més s'ocorreix? Tocar-li el telèfon. I l'home em va dir que era matinet i que és que t'importa de perdre't. I ahir vam començar, vam quedar, vam anar al president i jo, vam parlar amb ell i després ja va anar més o menys tota la directiva de la falla, tota la directiva, el petit comitè, clar està, a parlar amb ell. Se'n venen a Gandia en un autobús, perquè allò pareixia que jo estava acollonat, perquè jo no havia vist tanta gent. En aquest any estrenava jo la nave, anàrem a veure les instal·lacions, perquè clar, també la comissió volia assessorar-se de que les instal·lacions eren òptimes per a poder fer la falla de Baix la Mar, i arribarem a la nave, no n'hi havia ni porta perquè estava esperant que me la col·locaren, i allà es començaren. L'equip era tot molt jove, tenien tots 17, 18 anys. Recorde el dia de la planta que estàvem plantant i el senyor García pregunta on estan els artistes? I els artistes estaven allí. L'home esperava veure allí gent molt major i eren tots uns xiquillets. La veritat és que hem tingut diverses etapes en Baix la Mar. Jo sempre he considerat que quan no se troba en condicions per a fer una faena o que no aquest any no està a gust en el taller per a desenvolupar una falla especial per a una població, el millor és deixar. Bueno, doncs hem tingut època que hem estat 6 anys, hem deixat, arreplegues aire i tornes a començar, perquè el fer una falla d'especial en Dénia per a mi sempre ha suposat molt de repte, no? I si damunt la comissió
és una comissió com Baix la Mar, que sempre vol estar ahí i sempre està a punt de pujar al carro. Entonces, tens que tindre les idees molt clares i no decepcionar-los. La millor manera de no decepcionar una comissió és quan no tens cap ni condicions, dir, bueno, pues fes la falla. Molta gent s'ha pensat que jo ho feia depenent de qui fora els càrrecs, no, mai en la vida ha sigut per els càrrecs, perquè jo normalment he dit abans de que se cremaren si continuava o no continuava, perquè tot el món tinguera un poc clar el que tenia que fer. Doncs això ha sigut la història de com arriba a Baix la Mar i la meva importància de fer i no fer en Baix la Mar. Per mi el carrer Pont me porta molts records, o sigui, anècdotes del carrer Pont, te podria contar la primera falla, que érem novensans, i això de les mesures no ho teníem encara massa clar i fèrem una falla el doble de gran de lo que esperàvem, no mos cabia. I anàvem, esta peça la posarem així, esta peça la posarem allà, li vam pegar 50.000 voltes a la peça. En aquell entonces va vindre la mare de Isca y digo, eso, ahí no iba en el boceto. Digo, ya, pero es que si nos ponemos a donde va, se mete dentro del horno y no os vea. Entonces, la Habana, como el boceto estaba en un lloc, volia que anara ahí, i és que no cabia. Clar, jo el carrer Pont, posteriorment, ha anat agarrant-li la mesura al carrer, però clar, el primer any, pues, la vaig pifiar. Una altra anècdota va ser un any muntant, ens comencem a muntar, i ens deixem una peça que volem deixar a la banda de davant i tenia que anar darrere de la falla. I la sorpresa va ser que la grua ja se n'havia anat i com teníem que portar eixa peça a la banda de darrere de la falla. I me'n recorde que a les 3:30 a les 4 del matí, en carros, en Provesó, per dins dels carrerons de Baix la Mar, la portàrem hasta la banda de darrere, no? És un record bonic el carrer Pont, Per mi és un carrer que m'agrada plantar. Yo me quedaría en el carrer del Pont, a pesar de lo dificultoso que era para plantar, pero pensé que lluïa a veure. En l'altre carrer també, o sigui, en la plaça que se muntara també lluís molt la falla, però a mi m'agradava molt més el carrer Pont. La veies més, no sé, baixaves i deies, ostres. Jo discrepe. Jo li tinc molt de carinyo al carrer Pont, però pense que la falla serà millor des de la ubicació d'avui en dia. Jo el carrer Pont, la falla la tenies que mirar així, pegat a la paret i mirant per cada dalt. En la nova ubicació la falla s'aprecia més, lluís més, o sigui, la veus més esponjosa, no està embotida. O sigui, sí que és cert que quan tu arribaves del castell i miraves al carrer Pont, ves la castanya allà al final. Si entraves per darrere per la mar, ves una ostentació allí darrere molt gran. Sin embargo, avui en dia, com és una avinguda més ampla, el creuament, necessites més falla, però jo la veig més esponjosa, la veig més solta i que se pot apreciar més. El que passa que sí que és de veres que a mi el carrer Pont, que no me toca, és el carrer Pont. També hem tingut, també en altres arts, també molt importants, artistes de carrosses, com pot ser Manuel Marco, que per cert tenim l'orgull de que siga l'artista més guardonat de Dénia, fins a hores d'ara, en carrosses. Tenim a Miquel Ibars, que ens ha fet una carrossa en la qual ens han posat en capçalera. Tenim a Sergio García, tenim molts artistes i voluntariosos d'artistes. La primera carrossa que jo vaig fer va ser la de Pepe Oliveres, que era una fulla que anava per el carrer Campos i era un templete. Que va ser la primera carrossa que vaig fer. Jo la primera carrossa que vaig fer va ser l'any de Carol i del Bombo, que va ser el primer any que vaig debutar, molt ajudat per Manuel, i la carrossa era de la Fira. Manuel? Jo vaig debutar l'any 66, la carrossa del 66. Era una carrossa que us
fue una marca romana, o sea, romana egipcia, que les decía ahora en aquella carroza se la vendía, lo comprenderás. Pero bueno, me han portado el primer premio, per desgust de l'oeste. Però jo tinc que dir una cosa, i és que Manolo sempre has guanyat els primers premis. No sé. Quasi sempre. En la Falla Baix la Mar, moltíssims. Sí, he guanyat perquè, la veritat, jo he guanyat més que vosaltres perquè porta 40 voltes més que vosaltres. Jo la meva va ser junt amb Sergio a l'últim any de Felipe, que va ser 2017, que és la del Dragó, l'Aventures 1916. Jo realment vaig entrar a la Falla pel meu interès artístic. M'agradava tot el tema artístic, del monument, de carrosses, jo disfrutava molt. I el meu referent, evidentment, ha sigut Manuel, que sempre he estat allí, he estat sempre que he pogut aprenent d'ell. Jo tinc la sort de tenir aquí referents sentats tots al voltant, des de tant Manuel en els carrosses tan impressionants. Jo també no tinc ensenyada de vosaltres. No, segur que no, segur que no. I la curiositat és que quan més vols informar del tema artístic i tot, més coses descobreixes. Ara estem parlant d'ells, li vaig descobrir l'altre dia, perquè ho havia vist en el llibre, però realment no m'havia parat a prestar atenció, la carrossa de Miguel Ángel de l'any de pare de Carol, dels planetes, que van anar a buscar a Carol i dic, Carol, esta carrossa, conta-me-la, com va ser? Dic, em pareix innovadora, una passada, i bueno, està el comentari igual a Miguel Ángel, i vaig al·lucinar aquesta carrossa, em pareixia una cosa... Manolo, tu estaràs d'acord amb mi que la tècnica evoluciona. I això fa moltíssim. En un principi les carrosses, les carrosses en un principi eren més rectangulars, segons com era la plataforma. Després ja van començar a innovar i a fer formes irregulars. Jo vaig encetar un poc, diguem, en la fulla, si et sembla, la irregularitat. En els planetes va continuar. Sí, també ha hagut una evolució material, que ha aparegut el suro blanc, és molt més fàcil de treballar que la madera. La madera sempre està més limitada perquè només pots donar formes planes. Entonces en el suro ja comença a fer volúmens i pots... El tema de paperers també hi ha molta més. La purpurina també va ser un abans. Después, antes es feia tota la carrossa de boleta, després va passar al cucurucho, del cucurucho ha passat a la purpurina. Entonces hi ha una evolució a mesura que apareixen materials nous. També hi ha molta pressió pel tema de s'acabarà, no s'acabarà, què farem, la gent ve, no ve, el respost o no. Entonces sempre hi ha un nervi d'ahí que no és... L'última setmana. No és agradable, però bé, hi ha cap. El que si s'acaba o no s'acaba. Exacte. El que fa unir-se a una comissió i fa amistat els dies que estàs ahí. Claro, això 2 o 3 mesos d'anar a sopar i anar a treballar en la carrossa. Molta gent no la coneixia de res. Claro. A mi personalment el que més em va enamorar, precisament, en el tema de les carrosses va ser el conèixer a la gent de Baix la Mar. Però sí que tinc que dir que mai hem tingut ningú problema, ni vosaltres tampoc, en les mans de la Falla. No. Bueno, necessitat les mans en la Falla les hem tingudes sempre. I és fantàstic, és a dir, el que sempre la gent estiga disposada a participar és magnífic. Jo vaig entrar en la Falla quan tindria 5 anyets o així, perquè trobo que eren en 1982, tiraria anys. I bueno, vaig ser infantil, després feia la major infantil i això, després ja en la comissió gran, la veritat és que fallera des de sempre, fins al 2004 que vaig ser fallera major. Com sabem, jo penso que és el màxim orgull d'una fallera i sobretot en la Falla Baix la Mar. Era la falla on havíem estat tota la família durant tota la vida. Tinc més orgull que ser fallera major i representar la teva comissió. Jo també vaig ser des de néixer, perquè els meus pares ja formaven part de la falla. Després vaig ser reina del foc infantil i no res, vaig continuar en la falla en diversos càrrecs i tal, fins al 2012 que vaig aspirar a ser fallera major i per a mi va ser un orgull molt gran
ser fallera major de la meva falla de tota la vida, per a mi, per a tota la meva família i això. Jo vaig vindre a la falla Baix de la Mar, vaig arribar per casualitat, per unes amigues, perquè jo realment des de tota la vida he sigut del Borrotes i vaig arribar a Baix de la Mar amb unes amigues i als 3 anys d'estar en Baix de la Mar vaig ser regidora de la festa, que avui dia ja no existís. De fet, vaig ser l'última regidora de la festa i no res. I 10 anys després, amb Felipe Revolta, vaig ser fallera major. I la veritat és el mateix, va ser un orgull per a mi arribar a sentar al carrer de fallera major i avui en dia que han sigut les meves filles va ser el màxim. Pues jo, quan tu vas ser reina de la festa, vaig entrar jo per primera volta a la falla. Va ser també per amigues. Jo sempre he estat a la falla de les Roques perquè vivia al carrer emblemàtic Sant Vicent de la Roqueta, que tot el món coneix. I això, de xocotet t'apuntaves a la falla del barri on eres. Ma mare i la meva família havien sigut tots presidents i falleres majors d'allí i tal. Passa que, clar, arriba un moment en la vida que ja decidisses tu d'on vols ser, i per amistats i tal, i per Joan Felip, que també m'aixecava, vingueten a Baix de la Mar, vingueten, doncs vaig parar a Baix de la Mar. Se'n recordeu quan al mig del carrer Campos només van passar el jurat, el tractor de la meva carrossa va fer, de la falla va fer tuc, i es va quedar parat. Te'n recordeu d'això? Que l'animaleta que no arrencava, la comissió pa acabant, la música pa acabant, i allà estaven a José L. i Jaume Cartes que portaven el tractor, Bartolo i jo dalt la carrossa, i allò que no anava, i es va tindre que alçar tota la plana major de l'oeste, que era Toni Martí, els Bessons Català, tots ells que estaven assentats allí a lo que era la camp, a espitjar la carrossa a plom, perquè clar, la comissió se n'havia anat per acabant, ballant i tot el rotllo que i allà estaven nosaltres a espitjar, fins que van poder doblar al carrer Diana i van enganxar en el carro de les bailarines. Se'n recordeu de les bailarines aquelles? Que antes era diferent, perquè ara les comparses ara són molt professionals i professionals. I nosaltres, jo me'n recordo que n'hi havia una més professional, que era l'oficial, i nosaltres, per exemple, el nostre grupet, que sempre feia l'extraoficial, que anava de Rússia, pues nosaltres astronautes russos, eren russos, portaven les banderes i tot de Rússia ahí, però nosaltres astronautes, que anava de, me'n recordo el teu any de falles i tot això. De falles, nosaltres de coets, per fer una trama. Després van voler arribar a totes, disfressades de coets, totes pintades amb esquerrido, pot ser. O sigui, és que no se'n recordava que van contratar un grupo electrógeno y un equipo de sonido. Grabamos la mascleta de Valencia. Y van cremar el traje, que tiraven petardets y va vindre aquella lana. ¡Ay, que m'habéis quemado el vestido! Ahí 2.100 y pico euros, que en aquella època ja eren euros, de Felipe va pagar de la butaca perquè no donaren part al seu. Era diferent, no eren tan professionals. I l'any d'Elia, que anaven del Carnaval de Venècia, també mos van disfressar, però ell no van eixir. I l'any de Miguel Ibars i Anna Ferrer, que anaven els trajes aquells d'època, les de vampireses aquelles i vampiros. Allà van triomfar ahir més nosaltres que realment la comparsa que anava. I la que van liar en la tenda de Xàbia quan van anar a l'estrany. La van a això troba que no vol aquí la bona estranya, la que van liar. No, espereu-se que esto també és bona. I l'any d'aquí la companyera que anaven de circo, que estava la junta, tio. Però t'acordaràs que me'n vam anar a Oliva i mos van agarrar els disfraços aquests de goriles que anaven de gorilas, anaven en un tutú, l'altra vestida de deportista, l'altra de... i allò va ser boníssim, i quan baixava nosaltres anàvem fent la mona, clar, fent els volantins i tot el rotllo, i de sobte vem les persones assentades, vem una cadira buida, pues assentaven. I la persona estava mirant per allà com venia la carrossa, i quan ens giràvem... Ja no l'ha portat. La veritat és que me lo passàvem bé. Eren diferents, està clar que ara tot molt més... Home, ara superbonico, tots uniformats, tots igualets... Sí, però falta ese toque d'humor i de sàtira que feien. L'any de Cristina Maí, que és també, que anaven del món a la pilota. Sí, també, allò va ser superxulo.
I el que volia dir jo, per exemple, és que falta aquest toc d'humor, per exemple, el de les bailarines que estem parlant. Anaven de Rússia, doncs el grup este de Balaguer, mon pare Pepe Elviri, el Bartolo, el Bombo, a Subigui, tots ells doncs, anaven de ballet russo i també pegant volantins i tot el rotllo. I a l'inici que van llevar la reina de les festes, ells es van vestir de festeres, allò era feia gràcia. I el de Freixenet també. És que n'han tingut de bons. I un banyador, el de nedadores, sincronitzades i tot el rotllo. Que ara es troben a faltar ese... Pensa que té que veure per a tot, o sigui, el que fas en la comparsa sèrie i la formal, la que entra en competició per al premi i tot el rotllo, i després el toc d'humor. I se'n recordeu quan les presentacions, quan anàvem a ensaiar al Cine Condado, que mos tocaven les 3 i les 4 del matí allí, Felipe que mos ordenava totes així, nada. Després sempre faltava alguna. I després faltava alguna i no sabies on anaven. I el mantó penjat al braç. Pues mira, tinc una cosa, fer bonico. Pel carrer Campo al mantó ben penjat. Jo me'n recordo, a la glorieta, papá, tens que estar al mantó. I anaven els dos mantós corrent a la glorieta esperant. I les sabates, papá, que no les paredes per canviar. Que a mi sempre m'ha agradat i tenien orgull que quan le feien al condado encara no havien entrat, tots estaven en ordre darrere la porta per entrar, segons anaven quadrant-los. I totes en el mantó de Manila. Noms en valencià. Per exemple, jo soc Gemma Baeza Ibáñez, i jo allí dins del raconet aquell esperant aquí als ensaios. Gemma Baeza Ibáñez, i jo així veia Felipe, estic cridant-te! Perdona, jo soc Gemma Baeza Ibáñez, la que siga Gemma que isca. Ai, és que tens ganes de voler el nas! I Lázaro, que li dia Yatzer. No se'n recordeu? És que tela, No n'hi havia tantes festes igual com n'hi ha ara, però les que n'hi havia eren intenses. És que era diferent. No, i si no me les buscaven. Sí, claro. Pues arribaven falles i estàvem una setmana per ahí, vam des de la planta, en el césped, tot això mos ho fem, pues. Ara la veritat és que som els 4 de sempre pobrets que posen en el césped, però igual ara com hi ha més gent i això, pues animen més gent. Jo me recordo molt alto d'anar hasta per Pedres. A per Pedres, a per Pedres, allà a Calderà. L'excusa per juntar-nos era la falla, l'excusa per eixir era la falla. O sigui, realment jo a casa ja me'n vaig a la falla, no tenia hora d'arribar a casa. Si me n'anava de festa ja no era la mateixa, tenies hora d'arribar. Quan venia l'època dels pergaminos, ostres, em vaig a fer pergaminos! I era l'excusa per anar-te tu un dijous, que no tronava res, que ara la gent pisa dijous, però que dicies, d'allí te n'anaves a l'institut. Nosaltres que agarràvem a José, Ai, a José, que era fallero, i no, anem en José, que és una persona mayor i responsable, entonces ja podíem. Pobre, fem de lo que volia. José, llévanos aquí, José, llévanos allí. I ell desvanit mos portava. Tira a faltar mogolló també, lo dels divendres, que sempre o sea, que anaves a pagar 7 euros, en veritat, o antes menos, perquè era el comboi de 200 pesetes. Anaves a pagar 7 eurets allí en efectivo, allí que pagaves allí en la caixa, después contar. I la loteria. I després mentre, fes algo, després te n'anaves a sopar, i tot això, entenc que ara, igual, hi ha gent que ho fa jo, per les meves circumstàncies, pues ja en xiquets i coses d'aquestes, ja no ho fan, però la veritat és que a voltes ho tira faltar. I se'n recordeu de les festes que mos fem? Jo no me'n recordo molt, però sí que tinc una imatge. Bueno, jo crec que no me'n recordo moltes, Bueno, però alguna coseta tenim ahí que mos va recordar. Allò era emblemàtic. Jo és que me'n recorde que la gent de les altres falles venia. I allò què era? Què tenia? 3 metres de llarg per 2 metres d'ample, que no cabien era la barra, que estaven tots allí en sardines. I se'n recordeu a l'any aquell que va agarrar, trobo que va ser el gordillo, a Lola Massanet, i la va clavar dins del congelador. Calla ja, tira! I jo estava ahí que se poder eixir. Era boníssim. I quan vam agarrar no me'n recordo, trobo que va ser el meu any, quan jo vaig ser falla major, perquè tinc diverses fotos d'aquest dia,
que la vam agarrar, la vam assentar dalt d'un carro, li vam posar així perquè estiguera més alta, la vam disfressar, li vam posar una fregona al cap i vam anar a veure falles a la Lola dalt del carro, com si fora ella. Esa és una altra també, les nits de les falles, el Lariquet del dia que donaven els premis per la nit. Que traiem a passejar peces, quan recordem. Això sí que era divertit, perquè a més anaves a les falles i era un rotllo, o sigui, anaves I s'ho prenien s'ho prenien d'altra manera. I m'ha traït l'enxufe tremendo, ja tots i la carregar, que anava tot a explorar. I l'ataúd. Tot explorar i sac, tot és com esa nit va ser, me'n recordo com... Però és que són coses que dius... Fem festivals, no pot fer això, perquè si no, però ara toquen un expedient. Ara està tot molt mirat i molt de rotllo. Una cosa és, conforme t'ho prengues tu, quan m'han fet la broma, t'ha fet més gràcia o t'ha fet menys gràcia. Però no, és que, bueno, a veure, tinc un poc de màniga ampla i anem a recordar el que és la verdadera essència de la falla i de la festa. Exacte. Bon dia, Sebastià. Com estem? Tornem a la falla de la Mar. Sí. No, home, jo ara, mentre estava esperant-te, estava pensant que la nostra falla té una història molt densa. Molt densa en un aspecte molt important, crec, que s'aporta a la vida social i a la vida cultural en general, a nivell de País Valencià, de la cultura. El tema de la cultura, tu que has estat sempre en el tema del llibret, que ha sigut una de les nostres senyes d'identitat. La Falla Bainamar és una generadora, un generador d'activitats culturals, que podem dir que som inclús un referent. Sí, jo penso que sí. Jo recordo ara, perquè ara estava fent memòria, que havies de vindre i ho havies de comentar, que quan jo vaig entrar en la falla, jo d'alguna manera no som tan antic, som del 1984, quan van vindre per mi, el Belote i Felipe, Joan Felip per a entrar a la falla. I recordo que una de les coses que m'han dit, anem a fer donar-li molta entitat a la cultura de la falla. Jo, molt content d'entrar, no havia estat mai en cap de falla, i a partir d'ahir, aquest mateix any, el 84, al mes d'octubre va observar per primera vegada d'una manera molt forta el 9 d'octubre. Jo, fent memòria, veig que per un costat vam fer el concurs de dibuix de xiquets, que va haver any que van participar més de 200 xiquets. I en el casal col·locàvem tots els dibuixos penjats, hi havia un jurat, que entre ells recordo que estava Miguel Ángel Ibars, i que donàvem uns premis, fem una entrega de premis amb moltíssima gent, molt bé. Però a banda d'això, recordo que durant uns anys es feia una travessia de llaüts. Estava el llaüt del Club Nàutic, el llaüt del Pòsit, i també va haver un element important. I el primer any, va ser molt graciós allò, perquè jo vaig assistir, va haver un partit de futbol entre el Baix la Mar i el Port Rotes. I a banda d'això, durant molts anys, vam fer, per el 9 d'octubre, una conferència, una xerrada. La primera xerrada la vaig fer jo com a delegat de Cultura i sobre un resum de la història del País Valencià. I després, els altres anys ja, a poc, va venir cada any una persona. I jo, fent memòria, recordo que aquí, al casal de Baix la Mar, va vindre el sociòleg Josep Vicent Marquès, que ja fa molts anys que ha mort, i autor de molts llibres, una persona, a més, vinculada a Dénia també, i una persona excel·lent, d'una gran sabidoria. Ell va parlar de les relacions interpersonals, però a banda d'això, recordo que Jordi Pinyol, l'arquitecte, va parlar del futur de Dénia en quant a l'urbanisme. Va vindre Juan Ferrer Marsal a parlar del port, ell era el secretari autonòmic de ports i de més. I va vindre una quantitat de gent enorme, l'arqueòleg municipal, va vindre l'arxivera municipal, va vindre una xica que va ser
després alcaldessa de Pedreguera, a parlar de la guerra civil a Dénia. Tere Ballester. Tere Ballester. I recordo com a anècdota un any que va ser Lluís el Sifoner, que havia parlat un poc del nacionalisme del País Valencià, i aquest dia, a l'hora de començar la conferència, va fer una ploguda immensa. Recorda que es va inundar per aquí tot, i, en fi, que durant moltíssims anys s'han fet moltíssimes coses. I jo penso que també cau dins d'aquest aspecte el fet de tenir l'himne de la Falla. L'himne de la Falla va haver un moment que es va presentar. Qui va escriure? Pues, mira, vam entrar en contacte amb Josep Sandra, que era el director de la banda de música de Dénia. I Josep Sandra tenia un amic que era el director de la banda de música de Sevilla, José Albert, recorda que vivia José Albert, i ell és el que va posar la música. Jo després vaig posar la lletra, també la vam adaptar i tal, i vaig fer l'estrena en una presentació de la Falla. A banda d'això, vull recordar jo també que durant els actes del 9 d'octubre, que després hem anat continuem celebrant-los, però també han reconvertit aquests actes en la Setmana Cultural. Sí. Però en el 9 d'octubre jo recorde alguns anys també fer una convocatòria de relats. I el que tu dius, el concurs de dibuix infantil, continua fent-se i tal. I respecte a lo de les setmanes culturals, també han vingut importants referents, tant en el món de la cultura com en el món de les falles. Han vingut presidents de juntes locals com les de Burriana, de la Federació de Fogueres d'Alacant, que antigament era la gestora de Fogueres d'Alacant, ha vingut el secretari, va vindre el secretari de Junta Central Fallera, infinitat d'artistes fallers, de renom, en fi, sí. I continuo dient que la Falla Bailamar genera cultura al llarg de tot l'any. Efectivament. Tant en les presentacions, que ja queria abans de sombrer, les presentacions espectaculars. Perquè a part de fer el que és el seu motiu, la seva addicionà, que és presentar i exaltar a la nostra Fallera Major, tota la història que es conta al voltant d'això, de la temàtica d'això, és digne d'escoltar i és una cosa que enganxa al espectador, al faller, de la fallera, els convidats que tenim allí, enganxa perquè és un fil conductor que el porta fins a la presentació de la Fallera Major. Jo crec que totes aquestes activitats són importantíssimes, però ja, per a rematar, el grup de teatre, perquè va ser també als 80, va haver un moment que hi havia aquí una sèrie de persones que els agradava molt el tema del teatre i vam muntar el grup de teatre El Desficaci, que durant molts anys va estar fent representació d'obres, primer fonamentalment d'Eduard Escalante, sainets, però sainets, diguem-ne, literàriament bons, d'aixòs que són més vulgars. I després hi havia una persona vinculada a la Falla que era Rafael Montagut, que en principi vaig dirigir jo el grup de teatre, però després Rafael Montagut, que era una persona que escrivia obres de teatre i aquí se'n van representar en les presentacions de les Falleres Majors nostres, al Condado es va dedicar ja a ser ell el director i durant molts anys va seguir el grup de teatre, que al principi estava vinculat a la Falla, dins la Falla. Després es va separar de la Falla, però ells continuen sent fallers, però com un grup ja més independent en el sentit d'anar cap ací, cap allà, fer representacions a València, cap a Alacant i demés. Per tant, el grup d'això és molt important. Quan tu veus un resum de totes les coses que hem fet, i que estan fent-se encara, veus que la vinculació de la Falla a la cultura és grandíssima. És evident. És evident. I en els últims anys hem apostat, es va decidir apostar un poquet més fort per als llibrets. Efectivament.
No el que molts voldríem, perquè és la realitat, però bueno, s'ha fet per part de la Falla, s'ha fet un esforç molt gran i van reactivar un poquet el tema dels llibrets. No és que antigament no se'n feien, sí que se'n feien, efectivament, se'n fet, i tu millor que ningú saps que el llibret antigament era posar els càrrecs, el president, la falla dels majors, el president infantil, la falla major infantil, una explicacioneta a la falla i punto, no havia més, això és el que havia. 4 col·laboradors i ja està. Bueno, la evolució ens ha portat a que avui dia es fan uns autèntics llibrets que són de biblioteca. De biblioteca. Són de biblioteca. Efectivament. Jo recorde que nosaltres vam formar aquí un xocotet equip, una delegació, però nosaltres li diguem equip de treball, estem 4 o 5 persones, i el primer llibre que vam fer un poquet més en sèrio, que va ser el primer pas, va ser en l'any 2011-2012, que vam fer un llibret que es deia un port de paraules. La inexperiència i la falta d'això ens van equivocar, ens vam enganyar en el tipus de... inclús en el tamany de lo que era el llibret, que després el van rectificar, l'han fet un poquet més grandet. Era un llibre molt bo, perquè el contingut era molt bo, parlaven sobre la història del port, diferents persones. Després, en el 2012, també vam fer un bon llibret, es deia Una mar d'artistes, un poquet intimista perquè parlàvem de lo nostre, dels artistes, de les persones, de la falla. És el que toca. Sí, després vam fer també Carrer mullat, calaix eixut, aquest era molt bo. Molt bo, jo el recordo moltíssim. Van guanyar el primer premi. Sí. I després d'ahir ja per la mar bé, per la mar torna, Vines verdes a vora mar, Naturalment, Quilòmetre zero pansa i l'últim el Sex. Ahir he tingut diversos primers premis, diversos segons, un tercer, i estem molt contents i molt d'això. A més, la falla, l'equip, les persones, els homes i les dones que estem en l'equip de llibret, vam apostar ja per no per el que és la Dénia, sinó inclús per la Marina Alta. Els últims anys, la part cultural, hem comptat amb el grup Dian Dansa, que ens va proposar fer un taller de la dansa, perquè ells el que intenten és recuperar la dansa de Dénia. I trobo que anem per la 7ª o 8ª edició. Aprofitem per aquests xiquets, perquè ells el que volen és que no es perda. La falla de Baix de Mar jo penso que és la falla que més activitats culturals ha fet històricament a la ciutat de Mar. De la falla, pues yo creo que desde que vais a nacer. Estaba pensando y digo, es que yo no, ahora, pues yo tengo 25 años, yo no recuerdo haberme apuntado, yo recuerdo ya pues ir y ver fotos pues desde menudeta, sin que es para 22, 23 años que estoy en la falla. Pues la verdad que desde que yo estoy, he visto ja super com modern, no he vist tampoc una evolució tan ràpida com a no millor vosaltres que fa més temps que esteu en la falla. Sí que és veritat que he vist evolució en coses que han innovat, com per exemple les delegacions, les persones que ho integren, les coses que fem, les noves carrosses, la falla, però quina evolució de més coses com materials? No he vist tampoc tanta evolució en aquests 20-22 anys. Ha hagut, però tampoc ho he apreciat potser d'una forma més material. Jo també llevo orgullos de tota la vida. Mi abuela sempre conta que la sorpresa va dur a l'any següent de nàixer que vaig aparèixer jo vestida de fallera. Clar, jo no recorde no ser fallera. O sea, jo no tinc la mentalitat de dir, no, és que... Diu, era bona? Diu, què era tan bona? Dic, no sé, no fallera, aunque no vaig o que estiga menys, però la sensació de ser fallera, esa no... Però tu ets fallera només de baix la mar, o ets fallera? No, o sigui, perquè jo, la meva filla és fallera de baix la mar des que ha nascut, però ella és fallera de baix la mar. Jo he intentat a lo millor dir-li, ai, pues campaments està més proper de casa, i
Molt bé. Jo sempre són falleres, o no seré fallera o fallera de verdad. Exacte, prefereixes no ser fallera. Exacte. Pero es de veres que desde que nosotros érem menudes veis sí que ha canviat molt en tot, la estructura de la falla, l'ambient, les maneres de fer les coses, la gent que està dins, que treballa, tot. Jo en ese sentit, sí que he notat un canvi, una evolució molt gran. I dels últims anys, pues, encara més. Antes fem festes, no hi havia problema, ara tots són peres. Ara la policia ja tots són peres, ara no pot fer tant de festa, antes fes festa un 6 de setmana sí, fin de setmana també. Que jo havia molts pares, jo feia colín, jo de major vull pegar-me eixes festes. Bueno, les peguem! Però té una altra forma, una altra forma de viure que no vivies, igual que veien els teus pares viure tot allà al carrer Pont. O sea, a mí lo del carrer Pont es como el símbolo de la falla de Bailabar. Ara por allí va a ser como jolín, però... La meva falla jo la vull cair. A peu de casal. Clar, la meva falla vull cair, però bueno, és el que hi ha, els canvis. Però també el paper de la fallera major com tal, de fa uns anys a com anem evolucionant, també el canvi és prou gran. Jo me'n recorde, siguent infantil, veient el paper de la meva fallera major, el que jo vaig després ostentar després era molt diferent, molt més responsabilitat, molt més feina, molt més integració dins de la falla, que lluitaves en el president mama per a quisquera l'any abans. Antes era com més... Sí, exacte, sí, algo més representatiu, potser. A veure, que també depèn de l'any, depèn de la situació, però que sí que és veritat que tot ha evolucionat també cap a aquest sentit. I també depèn de l'edat que tinguis quan eres fallera major. Perquè no lo major, o sea, no és igual agafar a una xicona que té 18 anys o que agafar una ja... Pobre Amar, que té 25. Però jo vaig ser fallera major que 45 anys. Aleshores és algo que no... Ni te ho esperes, ni penses que van anar per tu, ni... O, bueno, Maria també m'ho pot contar la seva, que ella havia acabat de ser mare. Sí, per 15 dies. Ara jo n'he estat nou. Tenia 30 anys, claro. Aleshores és... Jo, per exemple, de vosaltres crec que sou la més antiga, de les falleres majors, i jo me trobo, pues hem hablat sempre que un punt de transició entre que esteu dient que ha comentat Laura de lo que era abans el paper de la fallera major i a partir de després com estic veient que esteu seguint les següents falleres majors. Jo ara mateixa em veig en moltíssimes coses de les que té la falla. Veig que l'evolució de la falla està seguint a millor. Realment, és que, sense anar més lluny, les carrosses, no? Jo ara torno a participar gràcies als meus fills en les carrosses. I jo recordo les meues comparses, que jo era, bueno, millor no comentar-ho, vosaltres ho sabeu perquè formàveu part d'elles, no? No n'hi havia comparsa, cada un es vestia com volia, més o menys dins d'una línia, i ara de repente les veus tots preparant coreografies, una vestimenta, donant premis a comparses, no? I ha guanyat moltíssima qualitat. I dius, ostres, i ja no sé, bueno, a nivell de presentacions de tot, jo és que veig la falla, dic, és que em sorprèn, no deixa de sorprendre'm la comissió. Jo sempre intento ajudar a Laura, si algun any, per lo que siga, no te ho diuen, tu... Mos falta algo. Mos falta algo, activitats, mos falta algo. I què? Laura no t'ha dit res. Saps el que vull dir? És algo que tu estàs ja integrat, és com algo d'enguany, veure a totes les xicones i tot pintant-nos tots aquí, que diu, bueno, és que jo crec que també hi ha un munt d'involucració, la gent se ho pren molt en sèrio. I ja no la gent que potser fa de tota la vida, com nosaltres, sinó les jovenetes, els niños que estan ahí, sí, pues fent la conversa. Es que s'ho prenen, claro. Estaven fent, que estava preocupada, jo també. Jo vull jubilar-me. Deixar de vestir les delegacions. Però enguany ho has tirat de menys. A que sí? Obligació. A mi Carlos jo sol sí, però que va arribar a un punt de presentacions i tal, que senties certa obligació. No, clar, perquè era com que no tenim quasi gent i era com, jolín, és que ens hem quedat vosaltres, que les xiquetes encara són massa xiquetes i vosaltres ja són guardonotes. Sí, i és que hem passat això de tindre que cridar, per favor, ixiu,
per favor, que no som prou. Ara enguany dime, no, i si... Ara no reclame, no reclame. Sí, és veritat. Però és veritat que aquesta cosa que anem transmitint, però clar, això és el que estàvem parlant, pues això de que te tires avant i dius, pues mira, ja anem, no? Però aquesta coseta va traslladant-se als més menuts, ara les juniors, que ja no són juniors, que ja són de les majors, ja jo compte com elles, els xiquets, que també això, que comencen a veure i a treballar i veure que es fa una faena, no? De manera desinteressant. I volen estar allà. Clar, tot això, pues, jo trobo que és el que anem inculcant realment de la falla. Jo com a mare és el que vull transmetre als meus fills, que veguen això i el que transmiteix això, i si damunt després és recompensat, pues bueno, ja pagámoslo. Però també perquè se mos ha deixat. Saps que potser antes era com més complicat que una persona jove de repente es clavara ahí. Jo vull fer la comparsa, o jo faig la presentació, jo faig la... Sí, de fet a l'inici ens va costar. Exacte, sí que ha hagut aquesta evolució d'això, de que potser no res tan deixat tirar davant de noves i han confiat en tu i... De fet, els primers anys va ser complicat perquè era una miqueta el que tu dius, un poquet la transició de lo tradicional a que ens clavàvem ahí a dissenyar part de la comparsa, que és el que més he tratat jo, però això de dissenyar els trajes o de dir, pues mira, vaig a fer aixina o vaig a fer allina, això sí que al principi... carta blanca. Sí, molt va costar, però confiar en la persona a la que poquet a poquet, exacte, ens van guanyar aquesta confiança i al final, nosaltres sí que som les que han fet i els que hem fet partits especialment de... Sí, hem obert aquest camí. Vale, jo faig la comparsa o jo faig la carrossa, jo faig la presentació, però deleguen més temps. Sí, exacte. I jo crec que antes estava un poc més tancat. Sí, és veritat. Però estava molt més tancat des de dins de directiva, que era tot xics i era com tots els anys, a veure, l'any passat que vam fer això, ale va, rodem això. I hem entrat ara en una altra dinàmica de no. És a dir, els artistes carrossers eren els que eren, no? Entonces era com que seguien una línia. Els de presentacions, pues també, sempre hi havia una línia que seguir i era això, al final va costar tallar en aquesta línia. Quan Maica va ser fallera major es va crear la delegació d'Igualtat i la veritat que la fallera Ana García Bataller va ser la primera delegada d'Igualtat i jo crec que des d'aquest any fins aquí s'ha fet un mogolló de coses. Aquest any jo me'n recorde que ens vam unir al Pacte contra la Violència, al Consell de la Dona, però dins de la falla també vam fer un mogolló de xerrades. Me'n recorde que el dia 8 de març, crec que va ser la de la policia, que això es va plenar. Era increïble la gent que va vindre, la gran acceptació que va tindre la delegació i el projecte és superxulo també, amb de dona, que la majoria d'aquí crec que vau participar en els vídeos i va ser superguai. I des del seu any que es va crear la delegació ja no s'ha continuat estant. Després vam ser Maria i jo les delegades d'Igualtat, que ja vam fer també més coses per a la falla, com vam canviar els estatuts, vam fer lo de la medalleta d'or, que això Maica ja ho vam fer el seu any. Que va donar la primera medalleta d'or. Sí. Claro, i des d'ahí jo vaig pensar que és una cosa que es tenia que quedar i l'any de Núria i Juan Villa cada un dels dos van donar les mateixes medalletes. I res, la veritat que jo crec que s'estan fent molt de coses en la falla, sí. I hem sigut una falla pionera en molt de coses i en esta també pionera. Continuem ahí este any. La delegació és encara més gran, hi ha 5 xiques, la veritat que supervàlides, que estan fent un munt de feina i que són superbones. I res, les coses van avant. Ara jo sí que penso que, claro, sempre es pot millorar, sempre ens tenim que revisar nosaltres que ha fet la falla, què podem fer per millorar la igualtat entre dones i homes, però jo crec que sí, que anem per bon camí. Hombre, tant que ja tenim presidenta. Claro, és que imagina't, este any i cada any anem afegint una coseta més per a la igualtat. I això és de veres, Marc, jo no he estat dins d'aquest grup, però sí que és veritat que venint des de fora jo trobava que era algo que era un poquet complicat accedir ahí i que arribàvem ahí. I el que tu dius, poquet a poquet, passet a passet, igual que hem vist, hem parlat antes, que hem crescut, no? I hem anat a ampliar també com a falleres majors el nostre paper, doncs també per lo menos que tinguem els nostres, per això el tema de poder donar les medalles o el tema de poder ser un punt fort també, i ja que estem treballant també, doncs que se mos tinga en compte, que és superpositiu. Com pot ser que la falla veig la Martí com la presidenta? Claro, és que això seria la presidenta és com, ostres. I és la primera volta i jo crec que tot el món està contentíssim, és que no n'hi ha... Saps, igual que potser penses, és que antes era més impossible, la gent del pensament, però jo crec que cada volta més som més conscients, també som més gent més oberta, la gent més jove té altres pensaments que pot inculcar a la falla, pot donar el seu punt de vista i és això,
en Carol és que jo trobo que ningú ha tingut un temps. Obert la porta de par en par. Claro, ja no sol és el paper de presidenta, té ella sol és el poder, és a dir, ara ja està tot molt més repartit, que no es pensis que la figura ja siga... Ja esteu fent molt des de les vostres posicions, que per suposat que presidenta millor encara, però que ja jo veig que tot l'avanç que heu fet, que han parlat al llarg de la tertúlia, és molt significatiu per a la comissió. Jo, des de la meva posició com a fallera major, no m'he sentit mai desplaçat parlant per mi. Jo faig el que vull dir, com jo soc, i aporto el que jo vull, ho dic a Carol. Les teues idees, les teues opinions. No m'he sentit mai dir, vale, doncs no dic res, o jo que sé, millor. No, això s'ha acabat, això ja tampoc. És que no som aquí. Tu sempre parles amb el teu president o la teva presidenta en el teu cas i va tot a una. A l'any del surdo, quan van portar la falla de Miramar, que al casco del Romano... La Romana. O la Romana, perdona, perdona. La Romana no és una bàscula? En veritat era una afrodita, perquè no sabia ningú si era dona o home. Això van quedar tota la gent així a la cocina. I vam passar pel pont d'Oliva, me'n recorde, i anàvem darrere en el cotxe i de repente vam veure trossos de la falla que passaven per damunt del cotxe volant. I nosaltres diem així, no sabíem el que era. Hasta que al cap d'un quilòmetre volverem al camió parat al costat. I la Romana darrere. Ja replegant els trossos del surro i clavant los dins del cotxe allí enmig de la carretera. A l'any del Malcrià no se'n recorda quan van portar la parada de la Guàrdia Civil. Pare o fill? Sí. No, el pare. Nos va parar la Guàrdia Civil, que estaven en el Ventorrillo, no sé on estaven, que nos van parar i diuen, se queda aquí la plataforma hasta el domingo. I aquí vaig ir cara al quartel de la Guàrdia Civil i ens van escoltar els del Verger, diu, això ja és València i el Repanyeu. Ja, també està l'any de Pusques. Anem a les 12 de la nit a per falla Miramar. I tenia la falla suspesa en una corda. La falla suspesa en una corda, en una corriola. No estava suspesa, perdona. La tenien que alçar, i la tenien que alçar morados para que entrara a una puta mare fa Arrieu! I tots, què vol dir Arrieu? Tots preparats en corda de dir Arrieu! Anècdotes plantejaven massa i moltíssimes. El que passa és com tot, és com l'àurea de misericòrdia. Una volta per poder plantar más poder. Antes les plantadas duraban 2 días. Sí, claro, pero algo fue mayor. Ahora ves la pita y va pam, me puta. El bombón era el pantano. Después vam inaugurar el bombón glaç. Antes existien despertars perquè no havia tant de problema en els coets, podien tirar els coets, no havia tanta... Entre les roques... Tanta burocràcia, ara hi ha molta burocràcia, molt de papeleo, hi ha que estar molt preparat per aquestes coses. Antes anàvem, m'amallaven una bolsa de coets i dient, ara ja va, i si se te cremava la bolsa, pues l'endemà la gent dia, la millor despertada de la meva vida. Antes faltaven fer la despertar i alguns cabritos els amollaven coets borratxos. I recorda que tenien 3 falleres, bueno, que eren el número 1 a les despertades, eren el que més agradava als coets. Pasqual Rovira, el pare del Surdó, i el Juan Oliver. No hi havia gent que tinguera més por als coets que ells. Però venien a les... Això és corda, No, i després agarraven, començaven a bollar coets i se van esclar un borratxo. I me'n recordes un pare que va en un coet borratxo i va enfilar al carrer Pitibau, però no va poder, a cara tona. I no la va poder tirar. Va parar el baile. Ara no la poder pobre home. Que ho contes la de la mesa ràpida. Sí. Un expert de primera. No, és que em van donar coets caducats i estaven humits. Eren hacendados. No, però el mío no vas a echar, lo mío vas al hospital. Que cuando tienes una ferida de pólvora tienes que hacerte un parte. Y digo, ¿qué tipo de explosivo ha sido? Sí, no, tío, en polvo, en torno a pullar. Y digo, vulgarmente se llama masclet. Anteriorment, el que era el bum-bum
vendria a ser com el común, era allí, el que era la barra llarga, tenim el canal allí. ¿El hueco de la barra era més gran que el comú? Sí. Hi havia més amplitud dins la barra que fora. Però aquell. Sí, claro. Si sería como este cuadro esto, si sería de gran como está. Sí, una barreta així. Ja està. Sí, no n'hi havia res. Però que havia gent, sí que havia gent allí, era increïble. No, Tots apretats. el dia que van tancar ja, que obries les portes i tot això així. Tancaven, sí, un arepat, un pallasso. El carrer estava a tope. El carrer estava a tope, però sí que era cremat. Había algo de varietat, sí que havia. Sí, i varietat també. Completistes també. Teníem hasta televisió per cable. Sí. És veritat. No li faltava una dutxa per passar-hi les 24 hores. Per això posàvem perquè el migdia fent corregudes. Sí, i per la nit també. Escolta, la meitat, això ha sigut... El bum-bum va ser el que va augmentar la natalitat d'esta falla. Igual. No, però que que parlar en propietat, que el bum-bum és fet un parelles de veritat. Ni si pinto amb un parelles. Un és el fet i l'altre està trencat, però sí, té raó. Nosaltres som la falla que ha reinventat la falla. Nosaltres sempre anem un pas per davant. El que fem nosaltres, els altres van copiar. I això ho sabeu de sobre, perquè sempre he sigut així. La veritat que des d'aquí fem un llamament. Que no tingueu en compte. Si n'hi ha algun rival digne i vol arribar a Sedenia, que vinga. L'any del Malpri, que van anar a fer la falla, la feia el de Xàtiva, Blanco. I se'n van, ahir era a l'Expo, i van anar a fer la foto de... Van anar a Sevilla, li van fer la foto del pont de Triana i tot, i van fer la falla van fer el pont, la Giralda i una gitana allí. I ja estaven, estem fent el recorregut de les falles, ja estava aquí tot el santòrum del centre bevent xampany. Bartolà, mira, celebra el primer premi. Dic, hòstia, avui era que perguero, no que era que perguero. I ja, i vam perdre. Vam guanyar París Pedrera. Nosaltres no teníem res a fer, nosaltres vam ser tercers. No, i París Pedrera tampoc, va guanyar, I allí a l'Ajuntament dic, esta nit mos volem. I ja va. I a les 2 del matí la falla havia fet una crítica del cementeri, no sé per què, i agarrem l'ataúd i mos anem tocant la marxa fúnebre per allà al centre. I tots van pegar a fugir. Gràcies a la competència que tenim, nosaltres sempre estem per dalt. Si no tinguem aquesta competència... Home, fora de cachondeo... Si fórem unos soles. És un mal menor, perquè si fórem nosaltres soles no... No tindria gràcia. Té que haver algú per... És veritat, té que haver algú sempre perquè quede darrere. No matava cada volta aquí a la plaça de l'Ajuntament i sentir... Me cae la mare que ja tornen a guanyar. Mira, hasta avui en dia, els comentaris de l'oeste de l'any passat, d'aquestes falles, que per cert han tornat a guanyar, no? Que no és molt habitual. Doblete. Tota la falla de l'oeste, ni per bé ni per mal, però que tenim el jurat comprat, que tenim amistats a València... Si me'l veig per de pagar la falla, no me paga jurat. Sents tots els comentaris i van a saco per nosaltres. Això de amistats a València veig que sí que a València, Moltes banderes de gambes hauràs pagat tu per donar-me els primers premis. És que surt de Porto Gambes, ahir, el jurat. Nosaltres no podíem ni ensomiar mai que poder arribar-nos al centre, amb els premis que tenia. I ja estem ahí proper. Però, i passar a l'oeste ja ha sigut la reàcció. Jo sí que els en veig una cosa, perquè van a l'oeste i planten una merda i fan tots, que bona oloreta que fa, perquè és una merda, però que bona oloreta que fa, i estan tots els manís. I tu vens així i plantes una falleta que un any t'ha deixat una miqueta malament i nosaltres mateix aquí, no, que siga perfecta, el coloret. El coloret, sí, algo de, sempre, saps? Te vas allí, jo no vaig a la te vas al centre. Jo no vaig a la una rogat de gos, no, t'ho trobes molt i correm, i
setmana mort en ello, això sí que dona enveja d'ell. A l'oest he tingut 2 anys, no poden dir mai res perquè 2 anys no ha caigut la falla. És veritat. De compassió. Que va plantar sabors, o sigui. Ah, sí, és veritat. I el jurat vindria de la Cata, vindria de València. Ah, clar. No, mira, me'n recordo, jo n'hi havia temporal, no n'hi havia engames. Hi ha qui després també es porta amics perquè siguin jurats i el que queden segons. Ahí té raó. Però d'això no podem contar. Home, la falla és com tot, els potets ens han criat, no sé si parla bé també, aquí al carrer Pont, des que teníem coneixement, han vist les falles. Des que eren xiquets, ho han tingut a primera vista i parlant per mi és com un sentiment, és algo inherent a com soc jo. I per molt que diu que s'ho té que deixar, no s'ho deixa. En això estamos. Falla, ja antes de jubilar-se, que... La falla avui dia per a mi és una forma de viure. És un hàbit, vull dir... El que li gràcia, vull dir, ha d'estar involucrat en tot. N'hi ha sopar, pues a sopar, que n'hi ha sopar. O sigui, vull dir, no te'l planteges, hòstia, n'hi ha que anar a sopar a la falla. Pues quan vas de vellis, va, no vas. Jo, per mi la falla és... Lo que associa és la família, perquè tota la vida... Sí, tots ahí... Tots eren manteletes i veinetes i mantes. Jo pensava que la família ho dies per mafiós, per els premis, saps? Per a mi la falla és el... Jo és que tota la vida jo com he nascut aquí, el que estava dient del Surdó, he nascut a este barri, jo soc de País la Mar, sempre el peixal de País la Mar, i t'anaves per al carrer Campo en vas a dalt d'Enya, com se'n deia antes, i totes aquestes coses. I he vist que aquesta falla és una falla que té un barri, a veure, únic, no sé com explicar-ho, vull dir que a part de la falla, Baix la Mar és diferent, és com si no fos una cosa diferent d'Enya. Jo puc dir que no, bueno, jo sóc el que menys anys fa que sí, de tots els que estem així reunits, sóc el més jovenet. I a mi la falla el que m'ha donat ha sigut un grup d'amics immens i de gent de confiança en la que pots comptar dins i fora de la falla per a fer tot tipus de coses. Ara estic un poc més desvinculat perquè ja per situacions personals no estic en la falla i perquè visc en un altre poble, però sí que és veritat que ara mateixa estic en ganes de tornar i de tornar a... Bombo, va. Què? La falla que has fet tu? Pues el que esteu dient vosaltres, jo també... Jo no vaig entrar de jove com a tu, vaig entrar als 14 anys, ja era majoret, però des de 14 ara no he parat. Algun any sol que no està, però el que dius tu és un sentiment, és ja, si t'agrada i estàs clavat dins, ja no, és una droga, ja no pots deixar-ho. I el que diu Raúl també, fas amics, més en uns que en altres, ni en temporades, perquè un any un és president, s'agarra el seu grup de gent, després té un altre, però ningú s'ha deixat la falla, vull dir, tots continuem i tot som, i al final és això, és el que diu Raúl, la veritat que és un grup d'amics i estem tan pedits de la falla com per fora. Tots, quan t'arriba el dia 15 d'abril, hòstia, la falla, la puntada de la falla, vaig apuntant-me. Quan t'arriba el dia 10 de març o el dia 1 de març, fas enguany no ho deixi ja, jo ja ho tinc més, enguany no vull més. Si no portem... I el dia 20 de març t'apuntem. Tanquem el xiringuito i nosaltres tornem. Tanquem el xiringuito i tornem a seguir. Ens juntem tots una revolta i dinem, i sopem, i fem de tot. És que tinc que fer, totalment. Per la falla. La presentació de la rialla va ser espontània. Estàvem un dia al casal, un divendres, això, joventut, tot en ganes de cachondeo, havia entrat nova gent a la falla, però mira, xiques, per què no mos vestim de falleres? No va caldre més. A seguida totes voluntàries, igual que ells, tots voluntaris, que ells, que eren elles. Vam quedar i com? Pues mira, cada un que es busca el traje, nosaltres vam anar, vam treure fallereta major infantil a Francisco Marín i a mi fallera major. Paquilla Marín i Maria de les Filipes. I m'ho vam anar. Després va vindre el dia de la presentació, tot molt bé. Vam anar per la reina
la vella del foc, allà a l'estació d'Alacant, que venia de la Xara, però portava que era de l'Encant. Vam vindre per la Fallera Major i després vam vindre a casa. I jo quan tinc a casa i em ve que el carrer Pont ple, jo no volia així. En Déu Miguel n'hi ha molta gent fora, 10 o 12 persones, com si fos la nit de la crema, esperant que es queda Felipe de sa casa, de gent. I quan s'assoma diu, mentirós, trobo que més pecadins de cara, ara ja també. Ara ja. Me se tiren les companyes a besar-me i tot, i elles, o ells en este cas, donar-me la mà i tot, que gràcia. I d'ahir pues, me'n vam anar a retre la visita al centre, que ens vam regalar 2 ramells de flor, a la Fallereta Major Infantil i a mi, 12 roses roges. Després me'n baixem, anàvem a algun nàutic, me'n baixem pel Port Rotes, i al Port Rotes ens arriba una traca a reposar des de la Giconenca fins al port. I després va vindre el municipal a acompanyar-nos fins algun nàutic, perquè no ens perdérem, perquè com feia fosca va vindre la presentació, vam tindre mantenedor, la presentació va estar molt bé, vam presentar la meva cort d'honor, totes guapes i templars i totes. Vam presentar a la reina del foc, vam presentar a la reina la festa, després van vindre les delegacions i tot molt bé, molt bé. Vam tindre mantenidor, la primera fallera major meva, i el mantenidor va dir el seu verset i tot. El senyor Sebastià Garcia també, i tot, i vam dir nosaltres els vers. I me'n recordaré, el meu no me'n recorde, perquè el meu era directe. El de la meva fallereta major infantil se va quedar ahí, després d'una clòxina, que la mà sempre m'han pensat en els moluscos. Soy de Canarias y vengo por alta mar, por eso me han sacado fallerita de la rialla de baix de la mar. Un gran palmateo, pam, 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 pam. I que escolta, vols que triomfos més que jo tinc que ser oferta, com a la Becrem. I mos vam riure bona cosa. Quan vau entrar en la falla? Jo vaig entrar exactament sobre 1965 i 1966. I jo vaig entrar el 75-76 i el 76-77 va ser fallera major. Jo vaig ser president l'any 1980, fa un any. On tenien el casal? Casal no n'ha hagut mai. El primer casal que va haver va ser ahir a la plaça Sant Antoni número 6, que és on vivia el meu home, i va ser l'any 76-77, el primer any. I després ja on és la barra llarga ens van traslladar allí, que es van fer els falleros al casal, que era un solar, i allí ja vam seguir allí fins que vam comprar el de Melchoret. Què és el que més vos agrada de la falla? La falla és tot bonic, el que passa, el que més ens agrada, però a nosaltres sempre ens agrada tenir el monument, fer bon monument, i que fos una falla molt bonica, que això la falla la mà sempre està al puesto que està, i després està molt bé, que són les ofrenes, estan el Juncker i la falla, que és una família tot, també és molt bonic, això és molt bonic. A mi el que més m'agrada és la carrossa, o és perquè ho ha tingut dins de casa i és el que més ha unit a tota la falla, a fer la feina, anar a sopar, anar a dinar, i allí ha unit a tot el personal i m'agrada molt de la carrossa, perquè ho ha viscut dins de casa, vamos. Com anàveu vestits? Pues a l'any de Cartes va eixir el traje de Torrentí, vam votar per aquest traje i aquest traje el de Torrentí. Però abans anàvem vestits de traje jaqueta, amb una corbata, i així anaven a la presentació, a les falles, i així anaven. En temps d'antes, les falles, teniu en compte que les falles, tots els ninots que havien a les falles anaven vestits en la roba de cada qual. La roba de cada un, el que era, no sé, el que era llaurador pues portava el seu gorro a llaurar, i el que era anant, no eren com ara que són pintats, els monuments són bonics, antes eren més xocotets, però que anaven en la roba, estic parlant de fa anys, estic parlant de fa anys amb tu, és totalment diferent. Però sempre han sigut boniques perquè sempre ha unit a tota la família
En la falla sempre està la família unida, sempre ha estat... No ha sigut una falla, ha sigut tot una família. És el que he dit ella, és sopars, perquè és que antes, quan ja s'estilava fer les carrosses que les fem, jo me recordo que era xocotet també, quan tenia 14 o 15 anys, que sopars es feien dins la falla, dins la carrossa, fent la carrossa, sopars i hasta en grup, unia la gent i... No hi havia res més, és que antes no hi havia pedistrau de res. Estic parlant ja d'anys. Però bueno, i ara la carrossa continua fent-se com antes, més o menys, sopar, el dinar, una altra harmonia i una altra... unes altres formes. Lo bonic és que l'Anià és una família, és una família. Quina diferència hi ha entre les falles d'abans i les d'ara? Les falles d'abans, és dir, el que t'he dit jo, les falles d'abans, tu de compte que nosaltres les fem, no hi havia artistes fallers per ells, simplement hi havia unes quantes persones en Tènia que es dedicaven a fer les falles. Els agradava i eren fusters i treballaven en fàbrica i quan acabaven la fàbrica tots m'ho anàvem allí a fer falla. I les falles, per exemple, no hi havia plumes conforme hi ha ara, que són els camions que alcen les falles, antes les alçaven tots a braços i les plantàvem tots agarrats ahí alçant la falla i posant la peça de baix. I l'assumpte econòmic també, avui en dia, tots paguen cota o venen loteria i tot això, i antigament això no es portava. Anàvem els diumenges al capacet per ir replegant diners, anàvem a les cases barates i a vendre rifa i loteria, i quan arribava Nadal i el Niño, per tots els poblets els diumenges venen la loteria de Nadal per treure diners, perquè entonces no pagava ningú cota i érem 30 persones a la falla. L'any que va ser jo fallera major n'hi havia 9 falleres i jo 10. I falleros n'hi haurien 15 o 20 per ahí, eren 20 o 30 persones a la falla i no pagava ningú cota i s'havia de treure els diners d'on fora. Fem rifes també. Fem rifes i anaven a vendre per ahí, els diumenges anaven al cabàs tocant per tot el barri i tiraven monedes dins les persones. Tocant porta per porta. I tiraven, i dels balcons tiraven al cabàs i treien els diners així. Ara no valien el que valen ara les falles de foc, falles més menudes, podria dir, però l'harmonia era molt bona. Quin consell es doneu per al futur? Pues jo us diria que vulgueu a la falla i la meu com una cosa vostra, perquè això és el futur vostre i vosaltres sou el futur de la falla. I que jo què sé, que tingueu il·lusió, que és una festa sana, i tingueu il·lusió i no ho deixeu perdre i continueu i us inculqueu als vostres fills també això de la falla, perquè els meus fills ho han mamat dins la falla i per això volen a la falla, perquè ho han mamat allà dins i entonces volen a la falla per això. Sí, però sempre el que vos dic jo, sempre una família que quan s'inicia un any entre un altre, això és com tot, és una roda. I entonces la falla avui té molta més gent que tenia antes i a cada volta jo crec que n'hi ha més. I quan un paren els altres entren i després els altres paren i entren els altres i entre tots es fa la falla. O sigui que futur, estigueu tranquils que mentre sigueu vosaltres futuraríeu. Es veurà. Pagaria 3 vides comptant els detalls tan petits com les gotes que ens fan de mirall. Cada peça perduda d'un lloc incomplet, les virtuts de la llana quan sé que tens fred. Ben mirat, estic la mar de bé. L'intangible és l'única forma que sé, jo que visc en un astre i no penso en res. Ben mirat, si m'he de ser sincer, navegant a derives m'ho passo prou bé, a la classe turista d'un cel estranger.